pues des de mitjans i finals dels anys 90 pues, porto treballant en molts homes i dones i aportant el meu treball per a que la memòria d'aquestes persones, la memòria dels republicans i republicanes que van sortir des del port d'Alacant on estem ara a l'exili i la memòria de les persones que van ser represaliades per el franquisme, pues tinga la verdadera història i el millor de tot és que, aunque siga una recuperació, que sigui una recuperació moral, que la gent que no ho ha conegut, que sàpiga el que va passar en aquells anys. En el 2011, en el cementeri, se va fer una estela en el nom de totes les persones que van ser afusellades del 39 al 45, més de 700 persones. Ese memorial era d'Elena Albajar, que pràcticament és la persona, la companyera que ha fet totes les més memorials que tenim. Després van treballar, ens van dedicar a lo que és el memorial del Mercat Central, el bombardeig del Mercat Central, del 25 de maig del 38, i en totes les dificultats que van tindre, perquè pràcticament sempre ha governat en Alacant el Partit Popular, des dels anys 90, pues van aconseguir també que aquest memorial siga pues, una realitat. Han fet diversos actes, tots els anys fem actes, se va inaugurar en el 2013, després en el 2014 van fer el de Archibald Dixon, que era el capità de l'Stambrook, que gràcies a ell més de 2.600 persones van poder sortir a l'exili, a Orà en concret, i este memorial, com altres, ha sigut vandalitzat diverses voltes, i l'any passat va haver una remodelació de tot el moll i ens van demanar el canviar de lloc. Vam acceptar perquè era un lloc millor, tenia més visibilitat, teníem més possibilitats i ho vam fer. L'únic que, bueno, pues que vam aprofitar, evidentment, per a millorar el que eren les llegendes, el que posava, i van incloure pues, la dictadura franquista. Això va ser motiu que per part de l'autoritat portuària ens va obrir un expedient en la premsa, en fi, després de molt de temps pues, van aconseguir que este memorial quedara, que ara queda més millor, està més visible i està d'alguna forma, per dir-ho, més explicat. Després, en el 2014 també, vam posar el monument, el memorial, en el camp dels Amellers, que està en la zona de la Goteta, que és on van anar una gran quantitat on van portar a totes aquelles persones que no van poder embarcar en l'Stambrook i que van estar ahí uns dies. Després van ser repartits en el camp d'Albatera, en les presons, en el castell. En el castell encara hi ha senyals d'aquelles persones. I, bueno, aquesta inauguració no és la que nosaltres volíem. Nosaltres volíem un altre projecte, un projecte que en l'any 2008 van presentar, també fet per Elena Albajal, i tenien pressupost propi, teníem el pressupost del govern central. Pues l'Ajuntament ni tan siquiera ens va donar permís per a poder fer aquell memorial més gran, més bonic, un lloc on la gent poguera sentar-se, conversar, xerrar, veure el que era la història. Però bueno, al final això no va poder ser per la gent del Partit Popular i el que van fer és pues, esta pedra que hi tan bonica que bueno, pues, d'alguna manera pues, el que fa és recordar aquelles persones. Van plantar també alguns arbres, no? Però bueno, els arbres van desapareguer
van desaparèixer de seguida. I aquests són principals hitos de la història que nosaltres hem aconseguit per a la ciutat d'Alacant. Tota l'estona que te parle ha sigut gràcies a la Comissió Cívica, a un grup de pintors molt importants que a lo llarg de tot aquest temps ens han seguit les seues obres per a que pogueren tindre algo d'economia. I després està en el cementeri. En el cementeri tenien també un projecte per a fer un memorial ara quan acabaren, que és una altra història, quan acabaren totes les sumacions, per fer un memorial per a tots les persones que estan allà enterrades, llevar el mausoleu aquell que hi de José Antonio, que encara està allí, i fer un memorial que també estava en els pressupostos participatius, per a última hora, que era altra de les coses que s'havien pogut fer en l'època del botànic.